Hi ha veus intel·lectuals que naveguen l'actualitat i n'hi ha d'altres que responen a una pregunta més exigent. Què val la pena preservar perquè una societat continuï sent humana? Com tenir una vida bona? Gregorio Luri pertany sense cap dubte a aquesta segona estirp. És alguna cosa així com el filòsof mestre encruada contra la ignorància. La seva obra no és una successió circumstancial de llibres ni tampoc d'articles, sinó una conversa sostinguda amb el lector sobre l'educació, la lectura, la família, el coneixement i la responsabilitat moral que comporta transmetre'ls. I aquesta conversa té un eix profundament clàssic, un eix que avui podem anomenar el Luri platònic. Plató deia que educar no consisteix a introduir coneixement dins l'ànima, sinó a girar-la cap a la llum. Tota l'obra de Gregorio Luri pot entendre's com aquest gest pacient, ajudar-nos a girar la mirada encara que no sempre sigui còmode. En un temps dominat per la immediatesa, per la desconfiança amb l'autoritat i per la temptació de reduir l'educació a entreteniment, Luri defensa una idea tan clàssica que és gairebé contracultural, que el coneixement importa, que l'esforç té sentit i que no tot és relatiu. A la escuela no és un parque de atracciones va posar paraules en una intuïció compartida per molts docents, que una escola que només vol agradar acaba renunciant a educar. Educar ens recorda és posar l'alumne en contacte amb una realitat que no sempre confirma els seus desitjos, però que l'ajuda a créixer. A Mejor Educados y a Elogio de las Familias Sensatamente Imperfectas, aquesta reflexió s'estén a la família. No com un espai idealitzat, sinó com el primer lloc on aprenem límits, hàbits i responsabilitats. No hi ha ingenuïtat en aquests llibres, sinó una confiança profunda en la capacitat humana de millora, quan no se li estalvia l'esforç. I és que Luri és un d'aquells nens que es va agafar el coneixement com un ferro roent i avui encara l'abraça. Aquest és un test centrat del seu platonisme. És un tret central del seu platonisme. La convicció que l'ésser humà pot elevar-se, que no està condemnat a romandre a la caverna, encara que sortir-ne sigui incòmode i la llum, al principi, potser faci mal als ulls. Plató advertia que una democràcia sense educació acaba governada pels pitjors. I Luri ho converteix en una crida serena a la responsabilitat cívica. Sense criteri no hi ha llibertat, sense lectura i comprensió no hi ha pensament crític, sense una idea compartida del bé i la veritat, la convivència es degrada. A Sobre l'arte de leer, Luri ens recorda que vivim com llegim i que la manera com ens relacionem amb els textos acaba modelant la manera com ens relacionem amb el món. Llegir bé no és un luxe cultural, sinó una forma d'aprendre a pensar en profunditat, amb memòria i amb responsabilitat. I és precisament aquí, en aquesta manera d'entendre la lectura i el pensament com a exercicis exigents contra la ignorància i la infantilització, on apareix un altre fil profundament platònic de la seva vida, la seva concepció de l'amistat. Per a Plató, l'amistat no és una simple afinitat emocional, sinó una lleialtat compartida al bé i a la varietat. I això és exactament el que Gregorio Luri estableix amb els seus lectors. Escriu com qui parla a un amic, algú a qui no se li estalvia l'esforç perquè se'l respecta. En aquest sentit, els seus llibres i articles són actes d'amistat exigent. No busquen complaure ni tranquil·litzar, sinó ajudar a veure millor, a pensar amb més rigor i a assumir responsabilitats. Com en la tradició platònica, aquí l'amistat no és refugi, sinó diàleg. No és confirmació, sinó acompanyament cap allà on val la pena. Dir la veritat, encara que incomodi, esdevé així la forma més alta de lleialtat. Al llarg de la seva trajectòria, Gregorio Luri no ha buscat l'aplaudiment fàcil, sinó la claretat sense simplificacions, la fermesa sense estridències, el debat sense caricatura. Aquest premi reconeix una obra intel·lectual sòlida, però sobretot reconeix una lleialtat al coneixement, a l'ofici de mestre, a la lectura com a forma de vida. Hi ha una tradició humanista que entén el progrés com a transmissió responsable de coneixement. Plató deia que el bé no s'imposa, sinó que s'ha de fer desitjable. Això és exactament el que ha fet Gregorio Luri. No ha imposat dogmes, ha ofert criteri, no ha promès solucions fàcils, ha proposat camins exigents. I això és un servei intel·lectual de primer ordre. Per tot això, per la seva constància, per la seva confiança en la intel·ligència del lector i per la seva fidelitat, allò essencial, celebrem aquesta nit Gregorio Luri. Gràcies per recordar-nos que educar, llegir i pensar continuen sent, malgrat tot, formes imprescindibles de dignitat humana.
Si em permeteu, acabaré amb una referència personal. El Goyo sempre diu que el clàssic deia que quan vas al mercat has de tornar amb un amic. El Goyo un dia va anar a l'Institut del Masnou i va trobar-hi una amistat, una amiga que es deia Ilia Vera. Era la meva germana i és la seva amiga, era la seva amiga. Tots dos compartim aquesta memòria com un tresor. Avui l'Ilia estaria molt, molt orgullosa de tota la teva trajectòria. Enhorabona.